Osona i Moianès, dues de les grans potències mundials del horseball, compta amb un dels grans clubs d'aquest esport. És el Club de Malla, situat a 4 quilòmetres del centre de Vic. Durant el programa parlarem amb Gir Carbonés, coordinador del club i millor jugador del món d'aquesta modalitat. Amb ell coneixerem el món del horseball i ens ajudarà a conèixer els valors que fomenta aquest esport. Carbonés també ens explicarà com els jugadors de horseball, a més de preparar-se per la competició, han de tenir cura dels seus cavalls i cuidar-los per evitar lesions durant la competició. Genet i cavall han de formar un binomi perfecte. Em dic Aina i tinc 9 anys. Em dic Bruna i tinc 11 anys. Em dic Evolet i tinc 9 anys. Em dic Carlo i tinc 13 anys. Em dic Alba i tinc 15 anys. Em dic Alba i tinc 12 anys. El horseball i el Club de Malla. El horseball. Horseball. Estem situats a Malla, que està al costat de Vic. És un club on fem el que més es practica és horseball, que és el bàsquet a cavall. També fem excursions a cavall, també fem classes de doma, classes de salt, pupilatges, una mica de tot, bastanta iniciació, però el que toquem més és el tema horseball. El horseball és bàsquet a cavall, tal com diu la paraula, i són equips de 6 persones, juguen 4 contra 4 dintre el camp, es poden fer tants canvis com l'entrenador vegi necessari, i hi ha una pilota amb nanses i dos canastes, i s'ha de canastar la pilota a la canasta, i una mica les normes bàsiques són s'han de fer 3 passes entre 3 jugadors diferents per poder fer gol, no es pot anar de cara contra els altres genets, cavall i cavall mai poden anar de cara, sempre han d'anar de costat, o amb un angle a menys de 90 graus, i bueno, és un esport d'equip, un esport de contacte, un esport on els nens s'ho passen molt bé i que hi ha l'equitació al mig. És una de l'esport d'equitació és l'únic on hi ha una pilota pel mig, bueno, l'únic, també hi ha el polo, però vull dir, és un esport on hi ha la pilota pel mig, on els nens s'ho passen millor i és un esport que tira bastant en el jovent. És com bàsquet, únic que amb cavalls no es bota la pilota, tens que anar fent passes. Si et cau la pilota, la tens que recollir des de dalt del cavall i tens que aconseguir fer els més gols possibles. És atacar i després defensar. Si, per exemple, tens de fer 3 passes per abans de tirar a canasta i després, quan has tirat a canasta, la tens d'anar a recollir. És anar fent passes amb els teus companys d'equip i si tens 3 passes fets entre 3 membres diferents, doncs es pot tirar a canasta i això seria un gol. És una barreja de bàsquet i rugby perquè la pilota i la cistella és de bàsquet i de rugby, bueno, és per com jugues i tot, defensar i... De horseball tenim 4 equips. Tenim la categoria sub-12, la categoria sub-14, la categoria primera catalana i la primera nacional. Bueno, per muntar cavall és a partir de 4 anys. Després hi ha la categoria de sub-10, que és de 5 anys, 4 fins a 10. Després hi ha la categoria sub-12. Després tenim també la sub-14. Després hi ha la sub-16. I després ja passen a èlit, que hi ha segona, hi ha tercera, segona i primera de la Catalunya. I després hi ha la primera nacional. Bueno, això des de petits i des de grans, perquè per exemple hi ha nois o noies que venen amb 10 anys o amb 14 anys, que és el seu primer any. L'aconsellable és que primer facin un any o un temps d'equitació, de classes de doma, classes de salt, que aprenguin a muntar una mica. I després pues, se'ls introdueix al horseball. Això és el recomanable. Sí que hi ha nois i noies que no els agrada la doma i volen anar directe al horseball.
també ho acceptem, però igualment després en els entrenos s'acaben fent classes de doma, perquè vull dir, si no saps muntar és molt complicat per tu poder jugar bé horseball. Vull dir, un bon jugador de horseball també té que ser un bon genet de doma. Quan recullen, si t'hi has fixat, de l'estrep on porten el peu va una cinta per sota que fa que l'estrep no pugui donar la volta, i després és penjar-te pel costat de l'espatlla del cavall, agafar-te una mica, agafar la pilota i tornar a pujar. És com aparcar el cotxe a la carretera, sí, és fàcil. Vull dir, recollir és el més fàcil que hi ha. Per això et dic que és molt important aprendre a muntar abans, saber muntar bé. Perquè si tu no saps muntar i jo et pujo sobre un cavall i et dono una pilota i et dic tens que canestar aquí, em diràs, ho veig molt complicat. Però si ja saps muntar, saps guiar el cavall, saps guiar el cavall amb les cames, sense tocar tant les riendes, i tens una mica de facilitat de joc de pilota, doncs ja és natural, és com tirar canasta de bàsquet o fer un xut de futbol. Que passa que sí que hi ha el hàndicap que tens el cavall a sobre, però si tens un bon aprenentatge de dom abans, doncs és molt millor. Bueno, els cavalls el que tenen que anar és equipats amb el que diu el reglament, que són campanes, sotavenes, venes, gamarra, sella, recollidor i brida. I que no poden tenir cap ferida, ni... O sigui, tenen que estar bé físicament. Els cavalls abans del partit passen una prova veterinària, que els mira un veterinari, i la veterinària diu si el cavall és apte o no per jugar. I si durant el partit el cavall va coix o s'ha fet un tall i li surt una mica de sang o qualsevol cosa d'aquestes, doncs aquest cavall està obligat a sortir del camp. Una pilota, un cavall, el material que necessita el poni, venes, campanes, recollidor, sella, manta, suadero, moltes coses i altres coses. Tens de ser bona persona, alegre, que no siguis tan negatiu, perquè si ets molt negatiu dius bé, ja està, no puc fer-ho, saps? I és millor que siguis positiu que negatiu. Confiança, positivitat, bé, sí, ser positiu i ja està. Doncs al horseball no hi ha masculí, és mixta, poden jugar nois i noies barrejats sense cap problema. I fa uns anys doncs, es va formar la categoria femení per al fet de que hi havia moltes més noies que nois en el món del horseball, i per això es va fer aquesta categoria del femení. Però vull dir, no, mixta, tant èlit com des de la categoria més petita a la categoria més gran, poden jugar barrejats nois i noies. En el horseball hi ha tres faltes. Hi ha la P3, la P2 i la P1. La P3 és una falta lleu, com pot ser una agafada de samarreta o no amb mala intenció, sempre una mica de no anar a fer mal al contrari. Pot ser una agafada de samarreta, pot ser una mica de contradirecció amb els altres companys, pot ser una protesta a l'àrbit, pot ser una falta lleu, diguem. Després hi ha la P2, que és una falta una mica més greu. La P2 és o tir directe des de 10 metres o es fa jugada des de 15. La P3, no ho he dit, sempre és P3, sempre es juga des del mig camp. I després hi ha la P1, que és com un tir lliure del bàsquet. És una falta greu, com si vas a tirar, t'agafen el braç o vas en contradirecció molt clarament amb el contrari, doncs és un tir de 5 metres, sense cap defensa.
Hi ha tres tipus de falta. Hi ha la P1, la P2 i la P3. La P3 és la que et... no és des del mig camp, que no et fa... que no, no és gaire greu. La P2 és la que et fa com... que et pot fer mal. I la P1 és que et pots caure o et pots fer molt mal. Una falta que es consideraria P1 seria que quan algú va tirar i l'agafa del braç, doncs és P1 i es tira des de 5 metres sense defensa. Que una norma P3 és que, per exemple, si vols anar a recollir la pilota no pots parar perquè si no seria falta. Una falta considerada P2 seria quan tu vas a tirar canasta i un defensa et posa horitzontalment davant teu de manera que tu no pots tirar. Els valors del hòstbol, el treball en equip, sobretot, el competir amb un equip, el no ser egoista, el compartir i el ajudar els altres companys. Clar, i també hi ha el hàndicap que jugues amb un cavall, i és el que et deia abans, l'esforç, la constància del dia a dia, de preparar el teu cavall, de muntar-lo, de raspallar-lo, de tindre'l al dia. És el que dèiem, que no és com el futbol, que jo m'entreno jo i vaig el diumenge a jugar al partit, sinó que tinguent un animal a darrere, doncs calen una constància de treball. Amb el cavall, la confiança amb els cavalls, l'equip també, perquè és molt bon equip que tinc, els amics que pots tindre i tot. Fes partits, jugar, passar-s'ho bé. Pues, a mi el que més m'agrada és fer partits perquè em diverteixo i a la vegada estic contenta i em sento bé. L'entrenament del base és, bueno, comencen, preparen, cadascú es prepara el seu poni, raspallen el poni, el preparen, l'equipen. Venim cap a la pista, fem un petit escalfament que seria com una petita classe de doma, sempre d'iniciació en aquestes categories, aprendre a portar el cavall reunit, aprendre a demanar-li diferents coses al cavall, com pot ser frenar, com pot ser anar a dreta, anar a esquerra, córrer més, frenar... I després ja es comença a jugar amb la pilota, es fa una circulació de pilota tots junts, a diferents velocitats, el pas, trot i galop, i després es practiquen pues, jugades, estratègies del partit, com poden ser la P3, la P2, la P1, la touch, les recollides, una mica tot en general. Hi ha entrenos que poder fer més específic una cosa i entrenos més específic una altra, però normalment ho treballem tot una mica. Jo crec que el futbol és un esport d'equip. Si t'agrada l'equitació i t'agrada el treball en equip i a més hi sumes una pilota pel mig, doncs crec que és un conjunt de coses que fan un esport molt especial. El fet de treballar el dia a dia amb els teus companys d'equip i sobretot amb el teu cavall, doncs fa una cosa molt maca i que si tens ganes i t'agrada el món dels animals, doncs és un esport que et recompensa molt.